Aquesta moció que presenta el grup d'Esquerra Republicana és certament peculiar, i ho és per dues raons. Perquè és un grup que forma part de la majoria de govern, que presenta una moció que reprodueix en bona mesura el contingut de l'acord de govern que va signar ara fa 6 mesos amb el grup de Convergència i Unió, tot i que hi ha algun oblit significatiu, per exemple, en matèria fiscal. I no sabem si és perquè hi ha dubtes sobre el seu compliment o per quina raó presenten ara aquest acord, les mesures d'aquest acord a través d'una moció. Si volen concertació social, nosaltres estem molt d'acord amb la concertació social, en dialogar amb els agents socials. Si volen concertació social, una idea. Per què no negocien amb els sindicats, per exemple, les mesures alternatives que han plantejat per evitar les retallades de la paga extra? Si volen fer gestos de concertació social, per exemple, podríem començar per aquí. El que han de portar al Parlament, si em permet el suggeriment, és simplement les iniciatives legislatives, si així ho consideren, previstes en el seu acord de govern. Que volen modificar la llei d'estabilitat pressupostària? No ens presentin una moció, que el govern presenti un projecte de llei al Parlament. Que volen actuar contra el frau fiscal? Doncs presentin un pla, com els hem demanat en tantes ocasions. Que aquest procés el fem en paral·lel i d'acord amb els agents socials? Doncs fem-ho en paral·lel i d'acord amb els agents socials. Però tenim la impressió que estan tirant la pilota cap endavant en aquestes qüestions, que són qüestions absolutament fonamentals. Mirin, l'acord de govern Convergència i Unió Esquerra Republicana preveu impulsar aproximadament unes 23 lleis. Si descomptem les lleis que s'estan impulsant a través de ponència conjunta, una vintena. De totes aquestes lleis, per aquí al Parlament, de moment només se n'estan tramitant 2 d'aquestes lleis. I algunes són molt importants i algunes hi podríem estar d'acord, com per exemple bona part de les mesures fiscals que hi ha en aquest acord i que de moment, tret d'aquestes 2, no estem veient per enlloc. Miri, en lloc de presentar mocions, presentin lleis. Aquest és el suggeriment que nosaltres els hi fem. I ja les parlarem, ja les dialogarem, ja les debatrem amb els agents socials. Però el que els demanem és que no venguin fum, que governin, que prenguin decisions, que no tirin la pilota cap endavant. I la segona peculiaritat d'aquesta moció és que és una declaració de bones intencions a futur. Plantegen un contracte programa pel futur. Establir un ordre de prioritats dels recursos públics, dels futurs recursos públics. Revertir les retallades quan es recuperen els recursos públics. Miri, quan el futur arribi ja en parlarem, perquè és fàcil comprometre's de cara al futur, però l'important en aquests moments és quines són les mesures que prenem per sortir de la crisi. Què cal fer en aquests moments per fer front a la crisi? I miri, jo crec que hi ha una certa mala consciència, fins i tot diria, en aquesta moció. Venen a dir, ara ho retallarem, ara hi haurà retallades, ja ho trobarem en el futur, ja en parlarem més endavant. Què els hi plantegem? Les següents qüestions concretes. Primer, la modificació de la llei d'estabilitat pressupostària. Entomem el repte que vostès plantegen, modifiquem la llei d'estabilitat pressupostària, però agafant-se amb el que vostès deien l'anterior legislatura, superem el dèficit més dogmàtic encara que la llei de l'Estat del 0,14% a assolir el 2018, 2 anys abans que la llei de l'Estat. Siguin coherents amb el posicionament que tenien l'anterior legislatura. Introduïm el debat de vincular el procés d'estabilitat pressupostària a la generació d'ocupació i a l'atur i a la necessitat de la convergència social amb la Unió Europea. Segon, no podem acceptar el marc pressupostari de la llei d'estabilitat pressupostària perquè és contrari a la idea de preservar l'estat del benestar i cal presentar unes mesures realment i uns pressupostos per preservar les cobertures socials i les polítiques socials. Vostès estan difonent una idea que és falsa, que és no presentem els pressupostos perquè si no hi haurà més retallades. La paradoxa és que estan governant amb uns pressupostos prorrogats que van ser pactats amb el PP, que reflecteixen l'ordre de prioritats del PP i que a més obliguen al compliment d'uns determinats objectius de dèficit. Vostès potser s'estalviaran la foto d'aprovar aquests pressupostos, que això no els agrada, però la societat catalana no s'estalvia les retallades. Són retallades silencioses i sense fotos, però en aquests moments ja hi ha retallades i a més no les podem debatre democràticament en aquest Parlament. I tercera qüestió, n'hi ha d'altres, però tercera qüestió, i per anar acabant, política fiscal. Si és que ahir la resposta del conseller Mas-Colell a la interpel·lació del senyor Pere Aragonès va ser molt clara. No hi haurà noves mesures fiscals si no hi ha establert el límit de dèficit i pressupostos. Es pot retallar la paga extra als treballadors públics i reduir 5.500 llocs de treball i, en canvi, es pot salvar un any més a les famílies més riques, a les rendes més altes, de l'impost de successions. Perquè tenim la impressió
que potser són els lobbies econòmics els que han dit que ni parlar-ne de nous impostos. És que fins i tot s'ha posat l'ambaixada americana dient que està en contra de pujar la taxa aquesta sobre les begudes amb excés de sucre. Per tant, el que nosaltres plantegem, ja acabo, president, és la concertació a la que cal arribar. La concertació important és com donem conjuntament, col·lectivament, la batalla política contra les polítiques d'austeritat dogmàtica que ens estan portant a un desastre social i econòmic. Gràcies. Gràcies, il·lustre diputat.